Què us ha portat l'ACO durant el temps que heu estat vosaltres de conciliaris, tant com a persones, com a cristians i com a capellans? I bueno, ja ha sigut la Joaquim l'ACO que ha après, de veritat, a fer revisió de vida. I també vull dir, en aquest sentit, que m'ha marcat també el fet d'haver treballat 23 anys com a capellà obrer. L'experiència amb els grups d'aprenents i els grups de militants de la JOC, vaig començar a descobrir, jo diria, que Déu està present en la vida i en les persones que revisen i que surten en els fets de vida. I aquí va començar a canviar la meva espiritualitat. L'acció i el compromís és el que revela què és la persona. Que és, en primer lloc, la revisió de vida no com a mètode, sinó com a estructura mental. L'altra cosa és el partir de la vida. I la tercera cosa és aquesta de la comunitat ACO com a comunitat creient, en la que no vas tu al davant, sinó que són els militants, i allà on tu pots aportar el que és més específic. Les eucaristies de final de curs de la zona del Baix Llobregat, veiem com en l'eucaristia portem tota la vida del curs, i que és una eucaristia travada per una comunitat participativa i activa, i és com, i llavors a mi sempre m'ha ajudat a que això trametre-ho també a les celebracions de la parròquia, a la gent que no és de l'ACO, o sigui, aquesta vivència que el cor de la fe i de l'Evangeli, l'ACO, enmig de moltes dificultats, tentacions, sofriments i vacil·lacions, però l'ha sabut anar tirant endavant tots aquests anys. No? I la segona és també la vivència quan ara fem el comiat en les exèquies d'algun militant o militanta, com ens trobem aplegats, junt amb les famílies i altra gent que formen part del seu ambient, però aquest sentit de que, com un aroma de les benaurances, que vol dir que enmig de les dificultats i precarietats de tots, i de vegades també defectes, però com l'Evangeli realment ha sigut una pauta per tota aquesta gent que acomiadem. Sempre he admirat que descobrir militants d'ACO als quals la JOC, l'ACO, la revisió de vida, els havia com afeccionat d'una manera especial i d'una manera molt positiva en la seva manera de raonar, amb la seva manera de ser realistes, amb la seva manera, diguem-ne, d'estimar, en la seva actitud davant la vida. Certament vaig anar cap a la Trinitat Nova. Xicots, capellans, magnífics, van descobrir una vida d'arrelament amb la realitat. Els 6 anys de la meva presència allà a la Trinitat Nova, en l'època difícil del canvi polític, va ser per mi un reprendre un estil de vida nou i de ser capellà amb il·lusió. Amb il·lusió de que les coses podien canviar. Sí que em sembla que és un bon moment perquè pugueu expressar com veieu l'ACO ara i què li diríeu i com la veieu en el present i també el futur i reptes que hi veieu en l'ACO. Sí que potser s'ha perdut aquella ingerència en el món del treball, dels sindicats i de... No, que això del que estic vivint jo. Em sembla que ha oblidat obrir-se el món de la immigració i el món dels refugiats ara. No? En el món dels barris on he estat, els obrers, quan comparteixes l'Evangeli, serveix. Per tant, en ben entès, serveix, els ajuda a viure la vida en sentit, a comprometre's, etc. Mentre que quan has compartit l'Evangeli amb gent més instal·lada,
ho dic amb una expressió de, em sembla que és del Guardini, que diu que l'Evangeli és un luxe, ho tenen tot i a més tenen el recolzament espiritual. Aleshores, en aquest marc, veig que en el Isumio, que l'Aco en aquest moment hauria d'estar en aquest món on l'Evangeli els ajuda a viure en sentit, a comprometre's i tal. No sé si coneixeu en Salvador Roura, que estava de l'ONU a la Salut. Mm. Em va enviar una carta que és molt crítica amb els moviments. Però ell diu que a la gent de la meva parròquia, si els comparo amb els que tu dius que són de l'ACO i són obrers, uns estan aquí i els altres aquí. Actualment jo el que veig és que des del punt de vista de joventut, si hi hagués militants i conciliaris que ho poguessin fer, doncs no deixa d'haver-hi doncs un públic, no? De consells, de consell, no m'atreveixo a donar cap jo, simplement si és que serveix, donar ànims, que si una cosa ha donat fruit per la seva fidelitat una mica a l'esperit de la revisió de vida, doncs s'ha de seguir insistint, encara que les aparences de vegades sigui a través d'altres coses. M'és molt difícil a mi ara dir si l'ACO continuarà de la manera que continuava antigament. Penso que hi ha una altra música i una altra lletra que Déu faci que tingui també un bon camí.